Muy buenas noches, bienvenidos al Faro de este 12 de junio, con la mirada puesta en el escenario político convulso que vivimos entre dos elecciones y en plena transición de poder en la Comunidad Valenciana, pero con la visita hoy en el plató de alguien a quien ya esperábamos hace tiempo, con quien queríamos hablar de la condición humana y de los retos de la sociedad en su conjunto. Ahora se lo presentaré. Pero los políticos, que no sé si son lo mejor de nosotros, pero sí que son, no nos olvidemos, una fiel representación de la sociedad, es decir, no son unos marcianos. Los políticos, digo, están estos días demostrando que a veces les importan más los sillones que las personas. En ese sentido, y por poner el foco en lo que de verdad importa, un par de informes de Cáritas nos han puesto en los últimos días a los valencianos ante el espejo de nuestra realidad. Y la verdad es que no salimos bien parados. Los índices de pobreza y de seres humanos en régimen de exclusión aumentan cada día y cada año. Los esfuerzos de estas organizaciones, como Cáritas digo, por paliar los escenarios más desesperados, no son a todas luces suficientes. Debería generarse un movimiento colectivo por acompañar a los rezagados de la sociedad y reparar las injusticias, porque las políticas de atención social, las públicas me refiero, en los últimos años han sido más bien insuficientes, cuando no un total fracaso, ¿no? Más allá de los lemas y de las campañas. Nuestros gobernantes, en este caso los salientes, dejan atrás un reguero de promesas incumplidas muy importante, y como siempre está por ver si los que llegan ahora serán capaces de afrontar los desafíos que tenemos. Más bien, como digo, vemos a unos y a otros más atentos a los sillones que a las personas. Vamos al lío. Bueno, hoy en este lunes, a las puertas del verano, abrimos el Faro con una entrevista que llevamos tiempo queriendo hacer, como les decía. Designado por el Papa Francisco hace un par de meses como arzobispo de Valencia, nuestro invitado recoge el testigo de ejercer como pastor de la Iglesia Valenciana justo en el escenario de un cambio político. Un cambio de gran profundidad, ¿no? Con la sociedad valenciana ante los nuevos retos de un cambio de ciclo y ante los grandes desafíos de atender a todos aquellos que no figuran en las estadísticas, pero que suelen quedarse atrás en el constante avance de la historia. Ya fue obispo auxiliar de Valencia y tras su labor pastoral en Tortosa ocupa ya el lugar que dejó el cardenal Cañizares. Don Enrique Benavent, arzobispo de Valencia, buenas noches, buena nit. Buena nit, buenas noches. Primera pregunta que volía a hacerle yo es si a irse baña mol en la Festa Grossa. Bueno, sí. Ya segur bisbe de València molts anys, alguns anys, i no sé si havia viscut una pareguda. Havia viscut un corpus que no es va poder eixir la processó al carrer, i perquè va fer una tronada com ahir, però la va fer abans de que eixira la processó de la catedral. I van fer una processó claustral per dins de la catedral. Era arquebisbe, crec, don Agustí García Gasco. Uh-huh. Però des d'aquell any no havia vist una cosa pareguda. De fet, quan vam eixir de la catedral, semblava que el temps era bo per a fer la processó, però quan estaven ja acabant el carrer Cavallers, un tro i va començar a ploure repentinament. No pensar en cap moment de retirar-se, no? I tornar, res d'això. Bueno, la cosa, quan estàvem acostant-nos a la parròquia de Sant Joan, vaig pensar, no seria convenient entrar el Santíssim dins la parròquia, donar la benedicció i acabar la processó? Però en aquest moment vam veure que començava a ploure menys i vam decidir acabar la processó. Sí. Anem a qüestions menys amables. Volia començar, com l'he dit en l'editorial, els dos informes de Càritas. Algunos detalles de los informes, que es que una de cada 100 familias valencianas a las que ayuda Cáritas en la provincia, en el caso de Valencia, no te casa, no te vivenda. Es no es una dada, pero ni a moltes sí. Més. El problema de eso es que parece que no ni a mai ayuda suficiente, ¿no? Y que cada año las cosas se empichoren. No sé si es de la suerte. Sí, ni han varios factores, pense, ¿no? Por una parte, un crecimiento de personas en situación de pobreza. También hay que pensar que avui pobreza
no és exactament el mateix que fa 40 anys. És a dir, el nivell de vida globalment puja i n'hi ha altres pobreses que a lo millor fa 40 anys no es consideraven situacions de pobreses. Per exemple, es parla de pobresa energètica, d'altres tipus de pobreses que són elements que avui formen part de la vida ordinària de les persones i a les quals moltes famílies no poden arribar a poder disfrutar d'elles. I efectivament, el problema de la vivenda és un problema i altres problemes. Les memòries de Càritas sempre ens parlen de com n'hi ha sempre una bolsa de pobresa que està cronificada, persones que passen a dependre pràcticament de Càritas durant molts anys perquè no aconsegueixen eixir de la seva situació de pobresa i després també de com hi ha un increment cada any de persones que són ateses per Càritas diocesana. Els problemes no s'acabaran mai. Sempre existiran persones necessitades en la nostra societat. I això és un factor que tant les institucions polítiques, les administracions públiques, com la Iglesia, en la mesura de les seues possibilitats, hem d'estar pendents d'aquesta situació i hem d'intentar atendre. Les memòries de Càritas per a mi són molt interessants cada any perquè també ens recorden, no?, els que no vivim en aquesta situació, que hi ha elements, factors, situacions de pobresa al voltant nostre. Una crida a la consciència. Una crida a la consciència, que jo crec que és també una de les missions fonamentals que té Càritas dins de l'Església i dins de la societat. Ni més ni més que vostè en la Missa d'Infants va suggerir un dels reptes de, per a vostè en aquests anys, que és la renovació de l'Església valenciana. Què vol dir això? Com fer-ho? Bueno, jo crec que el Papa Francesc ens crida sempre a una renovació pastoral de la Iglesia. Ell parla d'una conversió pastoral. Estem en una situació que no és la mateixa de fa 50 anys. En la nostra societat, en l'ambient cultural que ens envolta, en la situació política que estem vivint. N'hi ha molts factors. Institucions fonamentals, com és la família, la situació i la vivència de la realitat familiar, avui en dia no és la mateixa que fa 50 anys. Estem en una situació que no és culturalment cristiana. Una situació en la que avui no podem pensar que tots estan obligats a creure des de fora, sinó que fe és una opció personal. I això significa que avui hem de presentar l'Evangeli com una proposta, amable, com una proposta raonable per a la nostra societat i no com aquells que volen imposar una manera de pensar, una manera de viure, sinó mostrar la bellesa de la fe, mostrar que la fe és raonable i mostrar que viure cristianament és un autèntic camí de vida i de felicitat. Això significa que els mètodes pastorals hem de renovar-los. I això significa també que no podem partir del supost de que tots som cristians. Avui no podem partir de la suposició de que la societat és cristiana, de que tots són cristians i de que es tracta de que vagin millorant en la fe. En molts casos estem davant de persones que no han sentit parlar mai de la fe, que no coneixen res del cristianisme i a les quals s'ha de fer un primer anunci de la fe. En aquest sentit, el Papa Francesc ens parla d'una conversió pastoral que necessita la Iglesia en el món actual. És un repte al que ens han cridat els papes anteriors. Sant Joan Pau II parlava d'una nova evangelització. El papa Benet XVI ens deia que sempre que sembra l'Evangeli en el cor d'una persona, estem davant d'una nova evangelització, perquè quan es sembra l'Evangeli i aquest Evangeli produeix fruits de vida cristiana, algo nou apareix en el món. Jo penso que és un estil al que el Papa Francesc ens crida a tots i és un estil
que deu de marcar la nostra manera de estar en la societat i de estar en el món. És una de les coses que vostè, me permet la expressió, inclou en la seva autoexigència per a convertir-se en un pastor proper, no? Aquesta forma d'entendre l'evangelització. Sí, jo penso que tots els pastors, jo he conegut, em sembla, personalment, he saludat personalment els últims arquebisbes de València. Vaig conèixer seguint seminarista, don José María García La Higuera. Després, quan em vaig ordenar de sacerdot, a don Miguel Roca Cabanellas. Després vaig ser bisbe auxiliar de don Agustín García Gasco, de don Carlos Osoro, i he conegut també a don Antonio Cañizares. Jo crec que des del Concili Vaticà II no s'entén un bisbe que vulgui estar lluny del poble. De fet, tots són arquebisbes que quan un sacerdot ha necessitat la seva ajuda, ha necessitat parlar amb ell, han estat disponibles. Són arquebisbes que han visitat pràcticament totes les parròquies de la diòcesi, que s'han acostat a la gent. Jo penso que això és una manera de ser bisbe que des del Vaticà II no es pot entendre ser bisbe d'una altra manera. Certament hi ha diòcesis que per el seu tamany i aquesta proximitat és més fàcil. És més fàcil en Tortosa, quasi, segur. És més fàcil en Tortosa, perquè en Tortosa, per exemple, els pobles grans de la diòcesi es visitaves diverses vegades a l'any. Al final, la gent que estava compromesa en la vida de les parròquies i en la vida de l'Església es coneixies a tots personalment. Tenien trobades diocesanes de voluntaris de Càritas, de catequistes, de professors de religió, que al final, quan estaves dos o tres anys i participaves en aquestes trobades, es coneixies personalment. En una diòcesi tan gran com aquesta, no és possible fer-se presentant en els pobles i moltes vegades no és possible tindre una relació tan propera amb les persones que col·laboren en la vida de l'Església. En aquest sentit, i per això un bisbat com aquest, al final hi ha bisbes auxiliars i n'hi ha altres persones que col·laboren en el govern de la diòcesi. Jo penso que és l'estil propi d'un bisbe a partir del Concili Vaticà II. El nom de les persones o la responsabilitat està en els perfils de les persones, en el seu cas també en l'evolució que s'ha produït en l'Església Valenciana, però també, per exemple, l'arquebisbe de Madrid, recent anomenat, és un arquebisbe jove, no? Jove. Un cobo, que en aquest sentit. L'han nomenat precisament, avui s'ha fet públic el seu nomenament com a arquebisbe de Madrid. Sí, és més jove que jo. Té 5 o 6 anys, o 6 o 7, menys que jo. I en aquest sentit, bueno, doncs és també una renovació, també. Jo penso també que el papa està pensant en persones que puguin tindre un pontificat d'un cert temps per a imprimir el seu estil a les diòcesis. L'arquebisbe de Madrid és molt més gran encara que el de València. I un pontificat en un arquebisbat com Madrid és un pontificat que necessàriament o és convenient que siga llarg, perquè si vols entrar en la diòcesi, ell té l'avantatge que també és sacerdot originari de la diòcesi de Madrid. Ha sigut bisbe auxiliar de Madrid i tota la seva vida sacerdotal i episcopal ha estat vinculada a l'arquebisbe de Madrid. Per tant, no li costarà tampoc entrar en la diòcesi. Déjeme que le hable a continuación del contexto político, porque vivimos en una especie de interregno entre dos elecciones. Usted ayer en la homilía del Corpus vino a decir, ni más ni menos que vino a hacer una llamada a la unidad, ¿no? En una sociedad, dijo usted, dividida por la ideología, que ahora más que nunca se ve, o estos días más que nunca se ve, ¿no? Esto es una misión muy difícil, porque vivimos una sociedad muy, muy polarizada. ¿Qué le parece a usted? ¿Cómo hemos llegado hasta aquí? Y si ve a medio plazo mayores índices de armonía y de negociación y de consenso entre políticos que no están en esa dirección. Bueno, vamos a ver. Ciertamente hay cambios políticos en nuestra sociedad. Ha habido
elecciones, va a haber elecciones, estas elecciones últimas aquí en la Comunidad Valenciana han supuesto un cambio político en instituciones importantes. No sabemos lo que sucederá en las próximas elecciones. Yo creo que, en primer lugar, hemos de pensar que estamos en una democracia y que en una democracia la alternancia política es una cosa normal y se debe vivir con normalidad. Eso es lo que yo pienso. De hecho, nosotros, en el tiempo que llevamos en la democracia en España, en nuestra Comunidad Valenciana, hemos vivido alternancias políticas. Y más que en ningún otro sitio, la verdad. Más que en ningún otro sitio. Y entonces hemos vivido alternancias políticas. Ciertamente, cuando hay un cambio político, se produce un pequeño terremoto, diría yo. Pero después la vida continúa, la vida de las personas continúa. Los valores fundamentales y los problemas fundamentales de las personas continúan estando. Y en ese sentido es, como yo hablé ayer en la homilía de la fiesta del Corpus Christi, ¿no? Hay ciertamente diferencias, hay puntos de vista distintos. Y eso en una sociedad donde hay libertad para pensar, libertad para opinar, libertad política, debe de ser una cosa normal. Pero no podemos olvidarnos que hay problemas fundamentales, que hay valores fundamentales, que hay una misión que todos los políticos y que todas las autoridades tienen, que es una misión de servicio a la sociedad, de buscar el bien de las personas, de todas las personas, más allá de lo que cada persona piense. Y en ese sentido, a pesar de las diferencias, hay unos valores que nos deberían unir a todos. Unos valores, unas preocupaciones que deberían ser preocupaciones compartidas por todos. Una misión de servicio a la sociedad que todos debemos de intentar realizar. En el fondo, lo que Cáritas nos recuerda, por ejemplo, ya que hemos empezado con Cáritas, es que más allá de los cambios políticos hay siempre unas personas a las que hemos de servir. Hay unos valores fundamentales que todos hemos de respetar, un marco institucional que todos hemos de respetar y evitar polémicas ficticias muchas veces que al final no solucionan nada y pueden acabar dividiendo a la sociedad. En ese sentido, yo creo que es bueno que todos, la Iglesia, yo hablo en nombre de la Iglesia, yo no puedo hablar en nombre de otros, soy el arzobispo, y mis pronunciamientos intentan poner de manifiesto lo que es la opinión de la Iglesia. Y la opinión de la Iglesia es que la Iglesia, como tal Iglesia, dentro de ella misma, debe, que también hay una pluralidad dentro de la Iglesia. Hay sensibilidades distintas. Lo que no hay es populismos dentro de la Iglesia. Eso sí que no tienen ustedes. Pero hay una voluntad de, más allá de las diferencias, trabajar por el Evangelio y servir a la sociedad. Pensamos desde la Iglesia que también todos los que, por su vocación política, están llamados a ser servidores de la sociedad, deben de tener también una vocación de servir a la sociedad. ¿Ha tenido ocasión de saludar a los vencedores, a los ganadores de las elecciones, a Carlos Mazón o a María José Catalá? No he tenido. A María José Catalá ayer la saludé un momento antes de empezar la procesión del Corpus, pero no he tenido ocasión todavía de saludarles personalmente. A Carlos Mazón todavía. Vamos a su tierra chica. El otro día leí, me llamó la atención, vamos a ver la información, no sé si fue en el diario Levante, que en Cuatretonda, que es su pueblo, en la Valle de Albaida, la mayoría
de candidatos a las elecciones se llaman Benavent. Bueno, pero, casi todos pero es que allí, en ese pueblo todos se llaman igual. Sí, bueno, es un apellido muy común. Es una curiosidad, una curiosidad. Algunas familias mías. Por cierto, no se sabe el alcalde o la alcaldesa todavía. No se sabe. Están negociando. No sé nada. Los dejaremos. Estoy al margen. Estoy al margen. Los dejaremos. Que hagan lo que quieran. Los dejaremos negociar. ¿Cuáles son los retos de nuestra sociedad? Nuestra sociedad, la sociedad valenciana, que no creo que sean distintos de la sociedad española en su conjunto. Pero, ¿cuáles son los grandes desafíos? Más allá de las carencias y de la pobreza, ¿cuáles identifica usted como grandes desafíos? ¿De la sociedad, racismo, la cuestión, los ataques de género o la homofobia o el populismo, por ejemplo, la radicalidad? ¿Cuáles son los desafíos que debe afrontar de una forma más importante en este mandato? Bueno, yo creo que la Iglesia debe ser un factor de paz en la sociedad. Y lo que no tiene importancia, recordar a la sociedad que hay cosas que si no tienen una importancia fundamental, no deben enfrentarnos. Yo creo que eso es un factor. Ciertamente, puede haber fenómenos de racismo, puede haber fenómenos de comportamientos que pueden ser de rechazo a ciertos colectivos. Yo creo que son minoritarios en nuestra sociedad valenciana. Yo no veo un ambiente social encrespado. No lo veo por ahora. Pueden haber también, posturas en la vida social, en la vida política, que pueden ser a lo mejor factores que tensionen la vida social por un lado o por otro. La misión de la Iglesia es sembrar un poco de paz, de sentido común, que las diferencias no lleguen a convertirse en divisiones. Y evitar, en la medida de lo posible, los enfrentamientos sociales. Yo creo que esa es siempre una misión de la Iglesia. Tiene que ser la Iglesia un factor de pacificación, de reconciliación en nuestra sociedad. Hay ciertas ideologías también que para la Iglesia son un reto para la evangelización. También es importante esto. Yo creo que la Iglesia hoy tiene un reto que es mostrar que los valores que nacen de la fe cristiana, su concepción de la persona humana, su concepción del ser humano, de lo que significa la antropología humana y los valores morales que se derivan de ella, son razonables. Y la Iglesia en eso ha de defender también su libertad para anunciar el Evangelio y para proponer el Evangelio como camino de vida y los valores cristianos como camino de vida. Hoy, por ejemplo, uno de los fenómenos que se puede estar dando es que desde instancias de poder se quieren imponer determinadas maneras de entender la vida, de entender a la persona humana, incluso en programas educativos, incluso muchas veces con medidas que tienen un cierto aire coercitivo. Y en ese sentido, uno de los retos que la Iglesia tiene en nuestra sociedad es precisamente reclamar su derecho a exponer con libertad y a predicar con libertad el Evangelio, la propia visión de la persona humana y todos los derechos que se derivan de ello. Los derechos de los padres a educar a sus hijos. Le iba a preguntar por la educación. Según sus valores, según los valores cristianos, ya que no se impongan en programas educativos comportamientos o valores que son contrarios a la fe cristiana, bajo el pretexto de que las personas
que pertenecen a ciertos colectivos o que tienen ciertas características personales no sean discriminadas. Que a una persona, a todas las personas, se les debe respetar como persona, se les debe acoger, se les debe acompañar. Pero no se me puede imponer que para que yo pueda acoger, pueda ayudar a una persona, tenga las características que tenga, tenga que asumir una cierta ideología que no va necesariamente unida a mi deseo de ayudar y de acompañar a las personas que me pueden pedir un consejo, una ayuda en un momento determinado de su vida. En ese sentido, estamos en un proceso de cambio en la Comunidad Valenciana en marcha y en España también, con unas elecciones en ciernes, en el cual se va a decidir, entre otras cosas, cómo educamos a nuestros hijos y, por ejemplo, cómo de blindada queda o no la educación concertada durante los últimos años, según la educación concertada. Este ámbito educativo se ha visto amenazado por las instituciones políticas, por la administración. ¿Cree usted necesario una defensa cerrada de ese ámbito? Habla usted de eso, ¿no? Me imagino, cuando habla de libertad. Libertad de los padres para elegir los colegios que quieran para sus hijos con igualdad de condiciones, no en inferioridad de condiciones. Eso es la exigencia de una auténtica libertad. Pero más allá de esa libertad de qué centro tengo que elegir, esa libertad para que mis hijos sean educados según unos determinados valores. Y para que los valores en los que yo quiero que sean educados mis hijos sean respetados en todos los ámbitos educativos. No solo en el ámbito educativo concertado o de titularidad eclesial. También en la escuela pública, unos padres cristianos tienen derecho a que los valores de la fe en los que ellos quieren educar a sus hijos sean respetados. Que aquí hay que evitar también que la educación cristiana o una educación que respete los valores cristianos quede relegada únicamente a la escuela concertada o a la escuela de titularidad católica. Porque si no, al final acabamos convirtiendo también la Iglesia en un gueto separado, ¿no? Una educación pública significa una educación en la que todos tengan cabida. Y también, por tanto, los católicos que tienen a sus hijos en la escuela pública deben de sentir que su identidad cristiana, que su identidad católica es respetada. Ahí va a ser el Corpus y fa poc centenari de la Mare de Déu, de la coronació. En esta ciutat i en esta comunitat, les tradicions religioses, les tradicions catòliques en este cas, són seguides habitualment per determinades formacions, que guarden respecte i fan seguiment i acudixen, etc., i no per altres. Les tradicions religioses excedeixen el que és purament les qüestions espirituals, no se converteixen també en... no formen part també de l'espiritualitat i de la societat, no haurien alguns polítics de canviar la forma en la que es relacionen amb determinades manifestacions, com per exemple el Corpus. Està clar que la nostra història és una història marcada pel cristianisme i que el cristianisme ha creat cultura en la nostra societat i que, per tant, moltes manifestacions que naixen de la fe i que s'han creat per alimentar aquesta fe han donat lloc a formes d'expressió que tenen un caràcter cultural. I, per tant, hi ha un moment en què certes tradicions que han nascut de la fe han adquirit una dimensió pública, una dimensió social, una dimensió col·lectiva, que s'han convertit en elements que identifiquen un poble. No s'entén la ciutat de València sense la devoció a la Mare de Déu des de Sant Parat o sense la festa del Corpus. No s'entén el Gemesí sense les festes de la Mare de Déu de la Salut. No s'entén Morella sense les festes del Sexeni, que van més enllà de lo purament religiós, perquè entren moltes més persones, no? La societat, un poble, una ciutat, en general,
s'implica en el que és la festa, perquè al final la festa no és a soles. Un element que identifica els que tenen unes creències, sinó que s'ha convertit inclús en un símbol d'una ciutat o d'un poble. En aquest sentit, és bo que quan es produeixen aquests moments que formen part de la vida d'una ciutat o d'un poble al llarg de l'any, que aquests moments foren un signe en el que tots ens sentirem units i en el que tots ens sentirem representats. Bueno, després cadascú com ho viu, això jo, cadascú assumeix el seu paper, la seva responsabilitat, té les seues conviccions. Però viure d'esquenes a això, li sembla a vostè intel·ligent o li sembla... Bueno, jo cadascú que faça el que vulgui, el que considere. De totes maneres, jo també he de dir que des que jo estic ací, les institucions, en quant tal institucions, sempre han estat representades. Qui l'ha representat o qui no l'ha representat, el que és cert també és que les institucions, en quant a tals, han estat representades. Una de les coses que vostè també ha posat de manifest és fomentar o impulsar les vocacions sacerdotals. Jo crec que és ahir la cantera on més problemes n'hi ha, no?, ara mateix. Com pensa fer ahir una revolució, un impuls en aquest sentit? Bueno, revolucions no existeixen a l'Església. Revolucions... lents, però... Són... Bueno, és difícil, perquè estem en una societat en què, per exemple, avui en dia un jove acaba el batxillerat i la majoria dels joves la possibilitat de continuar els seus estudis i la possibilitat del seminari com una opció més en els seus estudis, la majoria dels joves no s'ho planteja. Avui en dia, l'opció pel sacerdoci naix d'una experiència de fe molt personal. Sols el que ha tingut una experiència de fe, una vivència de fe en la seva parròquia, en els seus grups, en els àmbits on ell viu la seva fe, sols aquesta persona pot plantejar-se la qüestió de la vocació. Perquè és un tema que socialment, en un institut, en els joves que acaben el batxillerat, la majoria és que ni se ho pregunten. Naix, què és el que hem de fer? Cuidar aquells àmbits on els joves viuen la seva fe, on els joves viuen la seva vida cristiana. I oferir als joves que senten aquesta inquietud un acompanyament personal que els pugui ajudar a discernir si aquesta és la seva vocació, si això és el que Déu els demana en la seva vida. Avui el plantejament vocacional no és el fruit o l'efecte o l'èxit d'una campanya publicitària, sinó que ha de néixer d'una vivència personal de la fe. Això significa que una pastoral vocacional ha de ser una pastoral que comença precisament en la pastoral juvenil, en les parròquies i en els grups de vida cristiana. Que almenys en aquests àmbits la pregunta vocacional no sigui una pregunta estranya, que sigui una pregunta que un jove pugui sentir alguna vegada parlar d'ella, que pugui plantejar-se si allò que el Senyor li demana en la seva vida és que li entregui la seva vida per a servir-lo a ell, a la Iglesia, en el sacerdoci, en la vida consagrada. I si algun jove es planteja la pregunta, que trobi un àmbit on pugui sentir-se acollit i acompanyat. Perquè prendre una decisió com aquesta per a un jove d'avui no és fàcil. Per això jo li volia preguntar, per no anar tan lluny com una vocació sacerdotal, sinó simplement viure en l'Evangeli, és a dir, com fer atractiu el missatge als més joves. Veu vostè algun canvi en la gent jove en l'actualitat? Estem perdent-nos coses que passen i que potser no coneixem des de l'Església en l'àmbit juvenil? Bueno, per exemple, a nivell diocesà, inscrits per a la Jornada Mundial de la Joventut de Lisboa,
En la peregrinació organitzada per la diòcesi n'hi ha 1.300 joves ja. Això significa que en les parròquies... No serà el 23 de juliol ni res d'això, no? No, és en agost, és la primera setmana d'agost. Això significa que en les parròquies hi ha molts més joves. Quan vas a les parròquies i visites les parròquies i confirmes i veus grups de joves, descobreixes que en moltes parròquies hi ha grups de joves actius que viuen la seva fe en el moviment júnior. El moviment júnior diocesà té més de 13.000 joves i xiquets. Alguns són educadors, els joves són educadors, però hi ha un àmbit, això és un àmbit de vida cristiana en les parròquies, un àmbit on es cultiva la fe en els xiquets i en els joves. I, per tant, són eixos àmbits els que hem de cuidar, els que hem de donar una identitat cristiana i, al mateix temps, viure la fe d'una manera que a un jove li resulti suggerent, atractiva, i on ell puga trobar-se a gust vivint la fe cristiana. I això és el camí per a que la pregunta vocacional no siga una pregunta estranya. Quan jo era xiquet, anar al seminari era una cosa que era vista... Normalitat per la societat. Si avui vas a un institut i fas una reunió en els que acaben el batxillerat i preguntes què vols ser, què vols estudiar, eixa pregunta normalment, socialment, no apareix, eixa opció. Alguna cosa s'haurà de fer, òbviament. Almenys en aquell àmbit on hi ha vida cristiana, que la pregunta no resulti estrany. Hi ha que pensar també una altra cosa. Una cosa és decidir el meu futur professional, que això pot decidir-se entre moltes opcions. Però la vocació, el sacerdoci, a la vida consagrada, no és com decidir un futur professional. És una opció de vida que compromet totalment la teua vida, que suposa unes exigències personals, dures, fortes. I, per tant, és normal que aquesta opció siga una opció que o es planteja personalment o, moltes vegades, si uno se ho planteja també d'una manera un poc alegre, pot acabar en un fracàs. I això tampoc és convenient. Bueno, senyor Benavent, moltíssimes gràcies per estar així. No tardarem en cridar-lo de nou, perquè alliberi vostè la seva agenda i... Bueno, quan vulgueu. Moltes gràcies. Gràcies, bona nit. Vamos a una pausa, volvemos hasta ahora.